La primera prioritat de l'educació a Catalunya és aconseguir bastir un sistema educatiu propi, per tant, tenir, per la via que sigui, totes les competències exclusives i úniques en matèria educativa, que és l'única manera de bastir aquest sistema educatiu. A partir d'aquí, per un cantó, millorar indiscutiblement la formació del professorat, començant per la formació inicial i després per donar un tom a la formació continuada. I, en tercer lloc, assolir una escola inclusiva, integradora, cohesionada, que trenqui la dualitat del sistema educatiu i que aconsegueixi un itinerari personal per suplir totes les dificultats tant socials com les pròpies dificultats d'aprenentatge de tots i cadascun dels alumnes.